Mascarillo, ¿vas a venir al hospital? Pues sí o no. Yo creo que sí, ¿a que sí? Nosaltres vam conèixer Espai a Pupes la primera vegada que vam estar a l'hospital. El Pau tenia 22 mesos i va tenir una meningitis. Llavors va estar molt de temps a l'hospital, va estar durant un mes a dintre de l'hospital i aquí va ser el primer contacte, no? més proper amb Espai a Pupes, perquè hi havia el pallasso que estava al quiròfan. I la veritat és que nosaltres ens apoyem molt amb el tema d'Espai a Pupes, perquè ell de seguida pregunta i seran Espai a Pupes i vindrà la Helocatira i m'explicarà alguna història i te'n recordes, mama, que va vindre a l'habitació? M'explica coses que jo ni me'n recordo. Quan tenim que anar a l'hospital, si estaran a Espai a Pupes, doncs és una mica més positiu. Que et canviaries per ell i sense pensar-ho, no? Estàs allà i estàs en mans de metges, estàs en mans de tal, que t'estan dient coses que no vols sentir, que no vols escoltar, que no vols pair, que l'única cosa que pots agafar-te és de dir no és possible, no m'està passant això. I la veritat és que les visites dels pallassos fan que un moment donat te sigui molt més lleu de portar molt diferent. Ayuda molt. Según la situación que vivas, en este caso la situación fue bastante crítica y entonces cada vez que venían parecía que daban un poco de alegría. Algo especial tienen que tener el cerebro, porque para hacer lo que hacen es algo único. Ya solo por arrancarle una risa o no al niño, al padre. O sea, porque claro, ahí entramos la familia. Son algo grande. Això ho fa? Sí, el mascarillo. ¡Mascarillo! Adiós y que lo paséis bien en el hospital. A la Helocatira y al mascarillo.